Ai. Sí, deixa'm. Ai, sí, clar, que tonta. La qualificaria aquesta, hi ha hagut moltes moviments històrics d'aquí a la Palau de Justícia. La càmera està enfocada. I tots aquests també. I en Josep Abril, que diu que allà on estava abans. Sí, que es veia millor. En aquests moments, els nostres polítics imputats, les víctimes d'aquest estat que no respecta la democràcia, estan passant per sota de l'Arc de Triomf. El president Artur Mas, tots els que han seguit el mandat del poble i han posat les urnes, estan entrant en aquest passeig de Lluís Companys. Europa, que te deixava Europa. Els representants elegits democràticament que el poble de Catalunya està al seu costat. Sàpiga tothom, com diu el poeta, que no
som lliures. Arribant els imputats per escoltar el poble, els acusats d'escoltar la veu de la democràcia, no per haver fet cap destret, únicament per escoltar la voluntat del poble. Hi ha persones que això no ho poden tolerar. Portadores aquí. I ens podrem alliberar. La vicepresidenta Joana Ortega, la consellera Irene Rigau, el poble de Catalunya no oblida qui el defensa. Esperem, companys i companyes, que aquest lamentable episodi sigui l'última vegada que passi i que per aquesta porta que jo tinc al darrere, a partir d'ara, només hi hagin d'entrar aquells que hagin fet malifetes, no aquells que hagin defensat la democràcia. Votarem!